però d'altra banda que no es calculi que pugui haver-hi també més ingressos. Vostè creu que el govern hauria de buscar altres fonts d'ingressos? En primer lloc, les forces d'esquerra que han estat governant aquest país des dels últims 7 anys haurien de tenir una mica més de vergonya a l'hora de criticar el que està passant, perquè l'herència que han deixat realment és la que provoca en aquests moments l'obligació de fer aquestes retallades. Aquesta és la primera constatació. D'altra banda, és cert que si el govern de l'Estat hagués pagat ja els 1.400 milions que li deu a Catalunya en funció del fons de competitivitat, avui aquests 1.200 milions que afecten a la sanitat i l'educació no l'afectarien d'aquesta manera. Per tant, és cert que els ingressos són importants, però el primer que haurien de fer aquestes forces d'esquerres, especialment el Partit Socialista, és exigir al senyor Rubalcaba que convenci el senyor Zapatero perquè li pagui a Catalunya el que li deu, cosa que encara no ha fet. Senyor Millo, moltes gràcies. Ha tingut alguna dificultat per accedir vostè al Parlament? Bé, jo tinc el costum de venir molt d'hora, a les 8 del matí ja estaven aquí i a l'entrada he tingut una gran escridassada, però he pogut entrar caminant tranquil·lament. Sembla que en aquests moments alguns dels diputats, companys i companyes, no tan sols de la seva formació política, sinó també de la resta d'escons, podran accedir al Parlament per helicòpter. I també per helicòpter és com hi arribarà el president de la Generalitat. Gràcies, senyor Millo, en directe. L'estan trucant per telèfon. Bé, aquí estem veient com Marta Casagolda ens posa explicar exactament aquestes imatges. Un helicòpter traslladat al president de la Generalitat i també em sembla percebre, encara que no sé identificar, si es tractava de la presidenta del Parlament. Marta. Bon dia. De fet, aquesta seria l'última hora que ens arribava fa només uns minuts fins aquí, i és que el president de la Generalitat, Artur Mas, hauria arribat al Parlament, hauria fet entrada aquí al Parc de la Ciutadella amb aquest helicòpter. Segons ens apunten també, el ple està previst que comenci a les 10 en punt, tal com estava previst, perquè en paraules de la presidenta del Parlament era inadmissible que pogués començar més tard. També ens apunten que sembla ser que la resta de diputats que faltaria per entrar en aquests moments ho farien també amb helicòpter, així com alguns dels membres del govern. Aquesta seria, com us dèiem, l'última hora. De fet, aquí en aquest punt del carrer Wellington on ens trobem nosaltres, és que fa uns minuts hem viscut uns certs moments de confusió. El que farem és mirar de baixar i explicar-vos el que hem viscut i el que hi ha ara en aquests moments. De fet, aprofitant que s'havia rebaixat la tensió respecte al que hi havia hagut a primera hora, perquè aquí hem de dir que el nombre de concentrats en els últims 20 minuts ha disminuït molt, perquè ha començat a córrer la veu que al final d'aquest carrer Wellington, de fet, si ens avancem cap aquí, era per on estaven entrant els diputats, i els concentrats el que han fet ha estat desplaçar-se passeig avall. Per tant, aquí havia quedat, si n'eren 200, n'han quedat una cinquantena, que són els que tenen en aquell racó d'allà els Mossos d'Esquadra. El moviment que hem vist aquí és que les portes del zoo han començat a quedar desbloquejades per part dels Mossos. S'ha omplert ràpidament d'aquestes furgones amb aquest ampli dispositiu policial, i des d'aquí es contemplava la possibilitat que poguessin entrar probablement alguns dels membres del govern. Tot i així, aquesta informació, com dèiem, ens ha quedat desmentida fa només uns minuts, perquè, com us hem pogut ensenyar amb imatges, el president de la Generalitat ha arribat i ha entrat en aquest punt, en aquest Parlament, aquest Parc de la Ciutadella, amb helicòpter. Ara, aquest grup, aquesta cinquantena de concentrats que continuen i es mantenen acorralats en aquest marge del carrer Wellington, un passeig que és llarguíssim, com us explicàvem nosaltres abans. Al final de tot aquest passeig per on circula normalment el tramvesòs i que aquest matí ha quedat suspès i ha quedat tallada la circulació, seria l'altre focus o l'altre punt d'informació on hem anat explicant, on el nostre company Roger Rovira s'hi trobava des de primera hora i per on han entrat la majoria de diputats. Per tant, ara en aquests moments que en aquest punt han fet aquest desplegament més ampli, no sabem si és per facilitar després la sortida o, com us dèiem, en aquest cas ara queda descartada que per aquí entrin diputats o entrés el mateix president de la Generalitat. Al fons, aquest carrer Villena, on queda encantonada amb la Universitat Pompeu Fabra, també veieu que queda completament tallat el trànsit amb moltíssims, amb 7 o 8 furgons policials dels Mossos d'Esquadra. Que arran de la darrera intervenció teva has tingut també algun problema? No permetien que acabessis la informació que ens havies de facilitar? Què has viscut? Què t'ha passat, Marta? Bé, portem tot el matí escoltant crits i consignes en contra nostra. Ells consideren que la informació que estem donant no s'adequa al que ells voldrien escoltar i, vaja, això és el que no es fa fàcil portar endavant i tirar endavant la feina en aquestes circumstàncies. Moltes gràcies, Marta, i disculpa els problemes que hagis pogut viure. Josep, tenim l'helicòpter, vèiem sobrevolar l'helicòpter ahir. Ara
que suposem que és el que està en aquests moments també traslladant alguns dels diputats, i ara en veiem sobrevolar un dels Mossos d'Esquadra, que aquest sí que porta durant tot el matí sobrevolant tota aquesta zona del Parc de la Ciutadella. Doncs ja el president de la Generalitat ha entrat a l'interior, no tan sols del recinte, sinó també a l'interior del Parlament de Catalunya, i ell ha fet les primeres declaracions. Sembla que, com alguns dels nostres contertulians, dic alguns perquè no hem pogut parlar encara tots, al fil de l'actualitat intensa que estem vivint, sembla que el president també està indignat amb els indignats. Escoltem-lo. Bé, home, he hagut de venir amb un helicòpter. És intolerable que en un país com el nostre, els diputats, per exercir la seva funció, que som els representants del conjunt del poble, que haguem d'utilitzar mètodes d'aquests per arribar, i a més amb violència en el carrer, clarament contra aquests diputats i diputades. Però vaja, ja en parlarem. Això és el que ha dit el president de la Generalitat en el moment que accedia al Parlament de Catalunya, doncs, mostrant la seva indignació. Una altra de les persones que sembla que a hores d'ara no deu estar precisament apaivagada, pacient, tranquil·la, és el conseller de Territori i Sostenibilitat, el senyor Lluís Recoder, perquè em consta, conseller, bon dia, bona hora. Bon dia, molt bon dia. Que fa un parell d'hores que intenta arribar al Parlament i no pot. Sí, no he pogut. Ara estic aquí amb mig govern, amb uns quants portaveus, doncs, bueno, en fi, ja veurem què passa. Ho hem intentat entrar, però el cotxe ha estat colpejat, se'ns ha posat gent davant, han intentat entrar i al final doncs hem hagut de donar mitja volta i tornar. És molt lluny del recinte, vostè, ara? Relativament. Relativament. Relativament, sí. A un lloc que, lògicament, per raons de prudència i de seguretat no pot revelar, però li diuen si podrà entrar al Parlament, si el traslladaran amb helicòpter? Bueno, alguna manera d'entrar trobarem, no? Perquè el que de cap manera podem justificar davant de la ciutadania de Catalunya és que no posem tots els mitjans perquè els representants de la democràcia, els representants dels ciutadans i el govern doncs, puguin entrar dins del Parlament de Catalunya, que avui per avui és la màxima expressió de la nostra democràcia. O sigui que entrarem. El que passa és que, miri, a les 10 i fa 5 minuts havia d'haver començat el ple. Jo precisament havia de respondre una pregunta i no sabem exactament quan començarem. En qualsevol cas, és evident que per manca de participació i de participants, el ple s'haurà de posposar, el seu inici, perquè el que diu vostè els està passant també, pel que ens consta en aquest programa, a un altre grup de diputats i diputades que s'han hagut d'aixoplugar a l'entorn de l'Estació del Nord perquè no hi havia manera d'arribar al recinte. Sí, efectivament. Jo he tingut inclús, quan estàvem agrupats en una cantonada d'aquí, d'aquesta banda de l'Eixample, al carrer Marina, doncs una conversa amb gent que ens han començat a increpar, d'aquests indignats. M'he acostat amb ells, amb una certa preocupació dels policies que hi ha per allà, però ells cridaven, jo he contestat, i sincerament li diré que he tingut dues sensacions. La primera, més que gent d'aquesta maltractada per la terrible crisi econòmica, he vist més aviat amics de les meves filles. No hi eren les meves filles, òbviament, però ja m'entén. Aquestes nois de 20 i pico d'anys que tenen una mena de frustració vital i que l'aboquen contra el que sigui. Però no m'ha semblat aquí, i ara m'he estat discutint pel Twitter, gent dient, escoltis, que això és gent maltractada pel sistema. Hi ha gent maltractada pel sistema i per la crisi econòmica, però no he tingut la sensació que fossin els que estaven aquí davant, no? És una altra mena de plantejament, d'inconformisme, amb el qual es pot dialogar i que penso que pot ser productiu fins al moment en què s'enfronta directament amb la democràcia, que això ho trobo gravíssim, i a més discuteixen aquesta democràcia per i diuen que s'ha de transformar en una mena de democràcia de base, però només quan ho sento ja francament em fa por. Conseller, moltes gràcies per aquesta informació des de l'interior també del seu vehicle, aixoplugat després, o no? Ara estic en un punt aquí de l'Eixample. Bé, però el vehicle diu que ha estat sacsejat i ha estat colpejat. Sí, ens han donat algun cop, sí, a tots els cotxes que intentàvem entrar. Res greu, Sí que hi ha hagut algun diputat que ha vist que l'exconselleria que li havien pintat la gabardina i algú altre està sacsejat, no ha estat el cas, uns quants cops i res més. Moltes gràcies, conseller, per al seu testimoni. En directe ara des del Parlament de Catalunya, la diputada Dolors Camats, portaveu d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Senyora Camats, què tal? Bon dia, com ho està vivint?
Hola, doncs des de dins del Parlament, amb neguit, evidentment, perquè hem tingut dificultats per entrar, però finalment hem pogut entrar en el Parlament, estem tot el grup i estem tots bé i hem pogut parlar amb la gent que hi ha aquí, les dones de la neteja, els treballadors, i tothom sembla que amb nervis, però ha acabat entrant bé. Vostè ahir al vespre ja va ser increpada a la sortida del Parlament per als primers que hi van arribar i vostè els va contestar perquè li deien que no... Vaja, la comminaven a no tornar-hi avui. I sembla que vostè els va contestar que vostè havia d'anar al Parlament precisament perquè s'oposava a aquests pressupostos i que la manera de lluitar contra els pressupostos és participant activament, debatent-los i oposant-s'hi, com és l'opció que la seva formació política legítimament ha decidit. Quina sensació va tenir per part dels que no volen entendre que aquesta és la via? Miri, jo soc de les partidàries de que la indignació s'ha de traduir també en mobilització i en acció política. Jo comparteixo alguns dels arguments de la gent indignada. Probablement